Debat de política general. Què és? És un debat anual a les Corts, també conegut com a debat sobre l'estat de la Comunitat Valenciana. En ell s'aborda de forma integral la situació de la societat valenciana i el treball que es vol fer en el futur. Quan? Es realitza de forma anual al setembre. Aquest any serà el dimecres i dijous 14 i 15. Com? El debat s'inicia amb la intervenció del president de la Generalitat. En acabar, el president de les Corts pot suspendre la sessió per un màxim de 24 hores. Després intervenen els grups parlamentaris, a un màxim de 30 minuts cada grup. L'ordre serà de major a menor d'acord amb la composició i torn rotatori. El president de la Generalitat pot respondre individual o col·lectivament a tots els que han intervingut. Té un temps il·limitat, però les rèpliques seran de fins a 10 minuts. Una vegada ha finalitzat el debat, s'obre un termini de 30 minuts en el qual els grups parlamentaris poden presentar propostes de resolució davant la mesa. Seran qüestions de política general sobre matèries tractades en el debat. Propostes de resolució. Es defensen separada o conjuntament per cada grup parlamentari, amb un màxim de 12 intervencions i 60 minuts per cada grup. Ara que ja saps com funciona el debat, recorda que el pots seguir en directe amb el hashtag #DebatCB.